Hola, bona nit. Quants cops s'ha dit que els alemanys no poden ni sentir parlar de certes mesures econòmiques a causa de la seva aversió històrica a la inflació? Ara mateix ho estem veient amb els problemes de l'euro i les possibles solucions, com els eurobons, que rebutgen de ple els alemanys mentre imposen austeritat a tota costa. Es podrien establir alguns paral·lelismes entre l'Alemanya d'entreguerres i la situació actual d'Europa? Doncs no ho sabem exactament, però en tot cas ara veurem quina és la versió de la història que en fa el totpoderós Bundesbank, el Banc Central d'Alemanya. És un documental produït pel mateix banc que es pot veure en el seu museu de Frankfurt. Inflació, 1919-1923. 9. juli 1923. 9 de juliol del 1923. Un ou costava 800 Reichsmarks. Mig quilo de porc valia 9.000 Reichsmarks. L'endemà els preus van començar a pujar sense cap fre. Els sous dels treballadors no podien seguir el ritme dels preus i la moneda, el Reichsmark, perdia valor en qüestió d'hores. A finals de novembre, un dòlar americà va arribar a costar 4,2 bilions de Reichsmarks. Aquesta xifra astronòmica només podia significar una cosa pel poble alemany: misèria i sofriment. Però com sorgeix la inflació? Mentre l'oferta de diners i de productes en una economia vagi a la mateixa velocitat, els preus es mantenen estables. Però si l'oferta de diners creix més ràpid que la dels productes disponibles, els preus comencen a pujar. Com més gran sigui la diferència entre l'oferta de diners i la de productes, més ràpid pujaran els preus. Com va començar tot? L'1 d'agost de 1914, Alemanya va declarar la guerra a Rússia. L'emperador Guillem II va encendre els ànims de guerra amb frases com «Ara ja no conec cap partit polític, ara només conec els alemanys». Però la guerra costava molts diners i cada cop era més cara. Per pagar-ho, el govern va vendre bons de deute a gran escala. Així es finançava l'esforç bèl·lic, però també es va fer créixer la quantitat de diners en circulació per poder comprar tot tipus de coses. A més, el Banc Central anava donant crèdit sense límit al govern i a les indústries. Amb la guerra es va decidir trencar el compromís de vincular la moneda amb les reserves d'or. I l'oferta de diners es va disparar, mentre la de productes no creixia al mateix ritme. Durant un temps, els preus màxims decretats pel govern van impedir que la inflació es disparés. No va ser fins després de perdre la guerra quan va esclatar el problema. La República de Weimar feia anar sense parar la màquina de bitllets per pagar les interminables factures de la derrota. Els aliats, que havien culpabilitzat Alemanya de la guerra, li van imposar fortes indemnitzacions o reparacions. Fins al 1923, una desena part del producte interior brut es dedicava a pagar les reparacions. A més, el nou govern havia de tornar els interessos i les amortitzacions dels multimilionaris préstecs de la guerra i a la vegada assumir nous crèdits per pagar programes d'ajut social i subsidis contra l'atur creixent. La major part d'aquestes despeses va ser finançada pel Banc Central a base, simplement, d'imprimir més i més bitllets. Per arreglar la situació, els alemanys confiaven en el ministre d'Exteriors, Walter Rathenau. El veien com l'únic que podia negociar una rebaixa del pes del deute. Però el 24 de juny de 1922, Rathenau queia assassinat per pistolers d'extrema dreta. I a partir d'aquell moment, la crisi política d'Alemanya es va convertir en crisi de confiança. I allà va començar l'espectacular caiguda del valor de la moneda, la famosa hiperinflació. El tipus de canvi queia en picat, els preus pujaven i pujaven, i el Banc Central seguia donant crèdits a govern i a empreses, i amb això provocava més pujades de preus. A sobre, Alemanya es va retardar en el pagament de les reparacions. Per cobrar-s'ho, al gener del 23, França i Bèlgica van ocupar l'àrea industrial més rica d'Alemanya, el Ruhr. La població va respondre amb la resistència passiva i el govern hi va donar suport amb més préstecs del Banc Central. Les impremtes de bitllets no donaven l'abast. Ajuntaments i fins i tot empreses imprimien els seus propis diners. La producció industrial, que s'havia començat a recuperar lentament, no va poder seguir el ritme amb què creixia l'oferta de diner. La depreciació vertiginosa de la moneda feia que la gent gastés tan ràpid com li era possible. Els diners corrien tan de pressa que els preus es van posar pels núvols.
Una llesca de pa que el 1919 costava 50 cèntims valia més de 5.000 milions de marcs l'octubre del 1923 i els preus seguien pujant. Finalment, els bitllets valien tan poc que només servien per escalfar les estufes. Com que els diners ja no servien, la gent es va passar a l'intercanvi. Ous i mantega per entrades de teatre. Les empreses no sabien com fer els comptes amb una moneda que no parava de caure. La inflació consumia els beneficis, de manera que cada cop quedaven menys diners per invertir. Amb els preus i els sous pels núvols, les reserves financeres es van quedar a zero. La hiperinflació venia acompanyada de la misèria. Les víctimes principals eren pensionistes i la gent que vivia d'ingressos fixos, però gairebé sempre petits. Molta gent només podia sobreviure gràcies a la qualitat dels altres. S'havien de vendre els mobles per poder, com a mínim, cobrir les necessitats bàsiques. Les enormes dificultats van fer que molts alemanys emigressin, especialment als Estats Units. La tardor de 1923, la crisi política i social s'havia fet inaguantable i, finalment, el govern es va veure forçat a introduir una reforma monetària. Es va introduir una moneda nova i estable, el Rentenmark. La nova moneda es basava en el valor de la terra i en actius lligats a l'agricultura i la indústria. El govern va aconseguir redreçar la situació financera sense necessitat de fer anar la màquina dels bitllets. Finalment, el gran guanyador de la hiperinflació va ser el govern. Els deutes que s'havien contret des de l'inici de la guerra van quedar en simple paper mullat. Els grans perdedors van ser, doncs, els particulars que havien comprat els bons de la guerra. Amb la reforma monetària se'ls va tornar només una petita fracció del que havien invertit. S'havia acabat amb els estalvis de tota una generació. Deflació, 1929-1932. Del 1929 al 1932 són els anys de la deflació i la depressió, un perillós repte per la jove república alemanya. La misèria i la falta d'esperança van ser camp adobat per unes convulsions que van desembocar en el capítol més fosc de tota la història alemanya. Com sorgeix la deflació? Mentre l'oferta de diners i de productes van a la mateixa velocitat, els preus es mantenen estables. Però quan l'oferta de diners va per darrere de la producció de béns, preus i salaris comencen a caure. La demanda i els beneficis baixen i es redueixen les inversions. L'activitat econòmica s'estanca o fins i tot es pot contraure. Aquesta situació es defineix com a deflació. I un exemple clar de deflació va ser l'Alemanya dels primers anys 30, els de la Gran Depressió. Les causes són diverses. En primer lloc, la davallada del comerç internacional, que del 1929 al 1932 va perdre 2/3 parts del negoci, i això va provocar l'enfonsament de tots els preus comercials. Els governs van intentar protegir les economies amb aranzels i altres restriccions a les importacions. I arran del crac del 29, amb l'enfonsament de la borsa, els bancs nord-americans van deixar de subministrar crèdits a tot el món, com havien estat fent els 10 anys anteriors. Amb el pànic borsari, els estalviadors americans havien retirat els dipòsits dels bancs. Però a més de l'enfonsament del comerç, la deflació i la depressió alemanya tenien causes pròpies. El nou govern de centredreta de Heinrich Brüning va aplicar una política d'austeritat i de retallades de preus i salaris en alguns sectors. Amb això esperava poder complir amb els deutes de la Primera Guerra Mundial i també estimular les exportacions i, de pas, frenar qualsevol ressorgiment de la inflació. Però el factor decisiu que va dur a la deflació va ser una nova crisi bancària a mitjans del 1931 que s'havia extès d'Àustria a Alemanya. Un cop més, la confiança dels inversors va caure en picat i les retirades de dipòsits van ser massives. Alguns bancs ja no podien tornar els diners i al juliol el govern de Brüning va haver de decretar el tancament temporal de les oficines bancàries. El crèdit va deixar de fluir i la circulació de diners es va fer cada cop més escassa.
Ni tan sols el Reichsbank, el Banc Central, ho podia solucionar. Per llei, tots els bitllets de banc s'havien de basar en or i en reserves de divises. Però la davallada de les exportacions significava menys divises i menys reserves. De manera que, sense or ni reserves per avalar les emissions, el Banc Central es va veure obligat a restringir l'oferta de diners. No volia repetir la nefasta experiència d'imprimir bitllets. Però l'economia va frenar en sec. En 3 anys els preus van caure fins un 20%. Els sous també van caure i també el nivell de consum, perquè la gent tenia menys diners per comprar coses. Per les empreses significava l'enfonsament dels beneficis i, per tant, no hi havia cap incentiu per invertir capitals. La inversió va caure un 60% i la producció un 40%. L'atur es va disparar. Al 1932 la taxa d'atur pujava al 30%. La pobresa i la indigència s'escampaven i bona part de la població depenia de la caritat per poder sobreviure. Però no només patien els parats. Fins i tot els que encara tenien feina vivien una situació desesperada. Estaven exhausts i desmoralitzats. El dia de Nadal de 1931, el cronista Viktor Klemperer va escriure al seu diari: La situació general a Alemanya em sembla ara molt més desesperada que el Nadal de la guerra. En aquells temps, l'activitat aflorava. Hi havia tensió, esperança, fins i tot un cert dinamisme. Ara només hi ha desesperança. Cap futur, cap mena de fe. La gent simplement mira de sobreviure sense ni tan sols trobar un sentit a la seva vida, sense saber com poden sortir-se'n. Estan completament apàtics. La República de Weimar vorejava la fallida. La democràcia estava en perill. Enmig de tanta decepció, milions d'alemanys van posar les seves esperances en les promeses de partits polítics radicals. Els guanyadors de les eleccions del 1930 i del 1932 van ser partits extremistes d'esquerra i de dreta, sobretot els nacionalsocialistes. La situació empitjorava cada cop més ràpid i els capitals estrangers fugien d'Alemanya. Al 1933, les desoladores dificultats econòmiques, socials i polítiques van ser determinants per la victòria dels nazis d'Adolf Hitler. Inflació amagada. 1936-1948. El 1933, quan la Gran Depressió estava en el pitjor moment, Hitler va aconseguir el poder a Alemanya. Va començar un rearmament massiu i, de fet, aquest va ser el principal motor de l'economia. El resultat va ser la gairebé plena ocupació. El Tercer Reich ho finançava demanant crèdits a curt termini al Banc Central. Entre el 1936 i el 1939, la quantitat de moneda en circulació es va duplicar, mentre que el producte nacional real només va créixer un terç. La forta inflació, que hauria estat la conseqüència natural, es va impedir amb una congelació general de preus a partir del 1936. Un creixement massa alt de la quantitat de moneda en circulació comparada amb la producció real acaba pressionant els preus a l'alça. Si les autoritats posen fre a aquesta tendència congelant els preus, el resultat és un excés de liquiditat, coincidint amb l'excés d'estalvi que s'acumula. Aquest fenomen és característic de la inflació amagada. Durant la guerra, l'excés de liquiditat va créixer encara més ràpidament. Poc abans del final de la guerra, la moneda en circulació s'havia quadruplicat. Com que aquest excés de diners s'havia deixat als bancs i els bancs, al seu torn, l'invertien en deute públic del Tercer Reich, el govern ja no s'endeutava directament dels seus ciutadans, com en la Primera Guerra Mundial, sinó indirectament. Això s'anomena finançament discret de guerra. Desaparegut Hitler i acabada la guerra, els dipòsits de diners desproporcionadament alts contrastaven amb un producte nacional dràsticament reduït. En ocupar Alemanya, els aliats també van impedir la inflació oberta. Van mantenir controls de preus i restriccions, però el Reichsmark va deixar de ser la moneda de referència. Els béns de consum només es podien comprar en vals i només als preus oficials.
El menjar es va racionar. No van tardar a sorgir els mercats negres i els mercats grisos d'intercanvi. Els preus eren 50 i 150 vegades més alts que els estipulats oficialment. Els habitants de les ciutats feien viatges al camp per poder comprar menjar als pagesos a canvi de joies i altres productes. Els cigarrets s'havien convertit en una nova moneda. Al contrari que els Reichsmark, podien ser canviats per qualsevol altre producte desitjat. El comerç creixia, però la producció era massa petita. Els preus oficials eren, de llarg, massa baixos per les empreses, que només podrien haver venut amb pèrdues. En molts casos, les empreses només feien productes en previsió d'una immediata reforma monetària. Les matèries primeres només es podien comprar a les llotges d'origen i els preus oficials es disparaven fins a arribar al consumidor. Un autobús, valorat oficialment en 53.000 Reichsmarks, es va canviar per tèxtils que oficialment només valien 15.000 Reichsmarks. És per això que es va fer impossible calcular preus en Reichsmarks. El negoci i les ganes de produir xocaven, a més, amb la poca productivitat dels treballadors. Els baixos salaris per si sols no donaven cap incentiu per treballar eficientment. És per això que molts empresaris oferien als treballadors dinar i productes sense necessitat d'avals. Eren béns fabricats per les pròpies empreses i que podien ser utilitzats en l'estraperlo. Molts treballadors acumulaven productes i sortien al carrer per vendre'ls al mercat negre. La producció a la baixa va ser resultat de l'excés de liquiditat, que és característic de la inflació oculta. La producció industrial només va tornar a créixer quan finalment es va fer la reforma monetària. D'un dia per l'altre, les botigues es van omplir dels productes que havien estat amagats. Amb el nou Deutschmark, fins i tot la fruita i la verdura podien madurar.